Jordi Ramos i el senyor Pedro Juan, en tot cas parlaran perquè toca, després si algú més vol dir alguna cosa, doncs ja ho farem. He anat apuntant aquí les coses que han sortit i si me'n deixo alguna, doncs m'ho recordeu i en el bon entès que sàpigui contestar-les, doncs intentaré contestar-les. Comencem per la primera, que sempre és la mateixa, el calendari de reunions. Vull dir, no sé ja com ho hem de fer, perquè si ens reunem un dia i marquem un calendari i no posem dia de tancament i després diem un i no som capaços de respectar-lo, jo ja vaig quedar molt escaldat amb les ordenances i el calendari que es va marcar en cap moment es va dir que es treballava per aprovar avui els pressupostos. Cap moment. Es va marcar una reunió, es va dir que ens citàvem en una setmana, és veritat que Convergència va expressar que no podia venir, no va ser en cap cas el GOP el que va demanar aquesta segona reunió estava prevista en el calendari com de recollir les propostes del primer document que havíem facilitat i després una tercera reunió i fins i tot va haver-hi el dia de la Junta de Portaveus on també es va aprofitar per parlar del pressupost. És igual, el calendari mai ens posarem d'acord i per tant... Per al·lusions directes ara mateix. A la reunió que hi havia Convergència, el senyor alcalde li ens veiem a la Junta de Portaveus el divendres que ve. I jo vaig dir, si anem a la reunió de la Junta de Portaveus no tindrem temps de presentar cap esmena ni cap comentari perquè el secretari ja tindrà que tenir la documentació feta. I el senyor alcalde va dir, ens reunim doncs el dimarts. I hi havia una reunió anterior prevista. Doncs ja em diràs a quin calendari perquè nosaltres no hem vist cap. El de cada dimarts durant un dia. Però és igual, no hem vist cap calendari. Estem discutint el pressupost. No faltem a la reunió. No va ser així. Bueno, crec que hi havia fins i tot algú que em podria donar a fer, però és igual, no passa res. Manteniment de les franges. Franges perimetrals. Agraïm, suposo que després d'intentar el regidor de Medi Ambient, agraïm que s'aporti aquesta documentació. La llàstima és que quan l'anterior regidor de Medi Ambient, casualment el senyor Jaume Cuscó, va deixar el càrrec, no va fer el traspàs de tota aquesta documentació. Agraïm que se'ns doni ara perquè d'algun lloc hem de començar. De tota manera, presentar un informe de 2 de febrer de 2011 que parla d'unes franges perimetrals que mentre el GOP ha estat al govern l'única inversió que s'ha fet ha sigut parcialment de 25.000 euros, que nosaltres també estàvem al govern, doncs és parlar molt, molt així. Quan l'any passat la partida per obertura de noves franges perimetrals era de 0 euros i aquest any s'ha incrementat. Que no és suficient, evidentment. El primer punt i el segon i el tercer lloc de la meva intervenció ha estat amb els recursos que tenim hem d'anar-los a buscar fora. Tenim la Diputació que ens dona subvencions i que estan demanades, o que es demanaran a partir de dimarts, que és el dia 2, és l'últim dia que es poden demanar, subvencions per manteniment de franges perimetrals, es faran la que es puguin, i si s'ha de comprar un ramat de cabres, que és el que sempre has proposat tu, doncs es comprarà, i s'obriran les noves de Can Morgades, Can Xacó, Can Costa, les que es puguin anar fent. Es aniran fent a poc, evidentment amb 70.000 euros no podem destinar ni més ni menys. El procés d'aprovar-ho, doncs serà el procés que marqui la llei i estem a primers d'any i esperem poder-ho haver fet fins al final. Punt. Tema cultura. El pressupost de despesa del 2015 és de 50.000 euros, 51.000 euros el que s'ha de gastar. Vull dir que pràcticament es posa la partida per no tenir que fer després un increment de capital. Que evidentment es poden posar partides com heu comentat tant crec que tu com Convergència i Unió també ho han dit que es poden incorporar partides. Doncs clar, és que això serveix, vull dir que al final estem treballant aquí per anar buscant les coses que veiem que no estan ben marcades per poder-les posar bé. La venda del Garrigal té una partida de pressupost de 10 euros. El que doni amb 10 euros farem. De projecte? Tenim una partida del pressupost de 10 euros. Ara mateix s'està treballant amb aquest projecte. Això, com es va dir i em consta que el teu company ho va entendre així, són declaracions d'intencions que fa a l'equip de govern sobre projectes que es podrien fer al municipi. Per això es doten amb 10 euros, perquè amb 10 euros no dona, no sé si per anar aquí. Hi ha personal de l'Ajuntament que està treballant aquest projecte, hi ha contactes fets amb la Federació d'Espeleologia i quan estigui tot per poder-se presentar, es presentarà. De moment és una declaració d'intencions i com a tota declaració d'intencions es basa sobre unes previsions futures que ara mateix no podem donar per escrit. Inversions en oficines, tens raó, 25.000 euros, tenim uns pressupostos que ja estaven a l'Ajuntament, aquests sí que hem estat capaços de trobar-los,
tenim uns pressupostos que parlen de que la inversió estaria entre els 25.000 i 30.000 euros al fer la reforma, una reforma altrament molt demanada per totes les forces perquè permetria tenir un lloc on treballar, permetria desplaçar tot el tema d'atenció al públic, i ho saps perfectament, aquí baix perquè la gent pogués entrar pel pla, a més com que d'aquí un parell de mesos o tres esperem tenir la plaça de la Vila totalment reformada i adequada, doncs crec que creiem i creien els anteriors membres de l'equip de govern de l'anterior legislatura que era una cosa que s'havia de fer i que s'ha d'atendre. S'ha de fer un manteniment de l'Ajuntament i s'han de fer noves coses, i per això van amb el capítol d'inversions. En quant a les millores de la xarxa d'aigua, vull dir, ho hem explicat diverses vegades i potser jo no sóc el més adequat per explicar-ho perquè no hi entenc massa en això, però crec que tenim un romanent que Sorea ens deu d'una sèrie de diners, es calcula que són uns 13.000 euros, i que això ells ens proposen que fem unes inversions cada any en millores. Tenim, perquè ara sí que les donem d'alta i ara sí que li donem registre d'entrada i no es queden en un calaix, doncs tenim totes aquestes inversions i algunes es faran, es faran les que es puguin. El dipòsit que em costa, segons Sorea, està inservible, a Can Morlada s'ha d'injectar hidrogen o nitrogen, no sé què, perquè l'aigua sigui de millor qualitat, bueno, es anirà fent la que es pugui. Evidentment, també es faran els ajuts de les administracions, perquè, com diem, els 70.000 euros no els podem fer créixer perquè sí. Obertura franja ja en cobrat. Mesures de videovigilància. Una altra cosa, és un tema que està damunt de la taula, que està damunt de la taula de l'equip de govern. Hi ha membres de l'equip de govern que són més partidaris, hi ha d'altres que creiem que aquesta mesura és a posteriori, mai pot ser un dissuasori, però bueno, tenim un pressupost, el cost seria 25.000 euros, és una declaració també de que abans de final d'any es pugui incorporar. A partir d'aquí, totes les propostes que heu fet vosaltres han estat ben rebudes, jo crec, s'han valorat, algunes que havíem detectat com el manteniment de franges perimetrals doncs s'ha creat. Crec que havies parlat d'aquesta partida que s'ha creat a petició vostra, és veritat, i no acabaran els anells per dir-ho, vull dir, per això us demanem la vostra col·laboració i per això creiem que el GOP en aquest cas doncs ha estat molt proactiu en aquest tema i ha fet aportacions, ha parlat dels tècnics municipals que sempre n'havien parlat de que siguin propis, s'ha parlat de la recollida orgànica, bueno, s'ha parlat de moltes coses que són projectes que es van quedant i que algun dia doncs haurem d'afrontar i que hem d'afrontar entre tots. Pel que fa a Convergència, la plusvalua, l'any passat es van recaudar 8.100 i pico d'euros, esperem que aquest any la previsió sigui més o menys la mateixa. La situació no ha variat molt, la legislació urbanística és pràcticament similar, jo crec que aquest any en plusvàlues no es va aprovar cap taxa, ja venen d'anys anteriors, i per tant seran les mateixes. Estem detectant que l'Ajuntament està registrant més demandes de plusvàlua que no pas l'any passat i que l'anterior. Bueno, doncs esperem que aquesta sigui la tendència de que l'economia està sortint i de que la gent ven més i l'Ajuntament pugui recobertar. Tenien pressupostats els anys anteriors 15.000 euros, ara se'n posen 8.000 perquè aquest és un pressupost realista. La recollida d'escombraries. Jo no recordo que la taxa de recollida d'escombraries es modifiqués aquest any, es va mantenir igual. Per tant, tota l'exposició seva ja queda sense cap tipus de fonament ni de sentit. En quant al personal, bueno, nosaltres creiem que ara mateix la brigada té, per exemple, dues places que estan lliures, una per jubilació i una altra per malaltia, que s'han de cobrir i per tant s'han de treure aquestes places. Creiem que el subaltern ha d'incrementar hores perquè pugui fer tasques de notificació, que ara mateix no hi ha cap agent notificador al municipi, i creiem que això pot agilitzar molts tràmits, especialment urbanístics, que la gent doncs, per correu o per edictes doncs, costa molt més. Hem vist en aquest ple, potser no, però en anteriors plens, que els serveis administratius tenen un coll d'ampolla. Vull dir, tenim moltes coses que no podem tractar perquè es van quedant. Li recordo propostes seves per no dir de les nostres, però la licitació del local social de Can Olivella, tot el temps que ha trigat, la revisió dels contractes de la neteja, d'altres. Totes aquestes coses els serveis tècnics doncs van fent el que van poder i van traient moltes vegades el que més creiem, i per això entenem que un reforç aquí amb una persona almenys durant 6 mesos doncs pot estar molt convenient. Que si cal una administrativa més o menys, bueno, jo no sé, jo crec que els matins
doncs és necessari que hi hagi una persona aquí. A més, aquesta administrativa, gran part de la seva jornada laboral la desenvoluparà al local social de Carrer Olivella a les Tardes. Des d'allà podrà fer tasques de manteniment de la pàgina web, de penjar coses que la llei de transparència ens obligarà. Vull dir que és un servei més que es dona i un punt d'atenció més que es dona. Si Convergència no ho valora així, cap problema. Cuidat de restes de poda. Li vaig dir l'altra vegada i li torno a dir, hem mort d'èxit. Vull dir, ningú s'esperava que tothom demanés que li vinguessin a recollir les restes de poda a casa seva, que tothom vingués a demanar una saca i que vingués a l'Ajuntament i que això fes que almenys s'eviteixin gran part de les deixalles que s'acumulaven als contenidors, tot i que encara hi ha gent que ho fa, Vull dir, no s'ha aconseguit, però segurament ha estat una bona mesura. Evidentment es va pressupostar un preu, s'ha negociat amb l'industrial, aquest preu s'ha reduït un 50%, si abans es cobrava 15 euros per saca, ara ens en cobrarà 10, perquè evidentment hi ha una previsió de moltes saques i per tant s'ha adaptat el pressupost al que hi havia. La poda de moreres, bueno, quan la gent té les fulles al carrer es queixa perquè la brigada no es compra. Si es poden, perquè es poden, i si no es poden, perquè no es poden. És una tasca que s'ha de fer i que s'ha fet tots els anys. Ho pot fer la brigada i per tant deixarà de fer altres tasques, o es pot contractar un professional del municipi, en aquest cas, perquè va ser el que va presentar l'oferta més barata, i s'ha de fer. Vull dir, posar-ho aquí, doncs està molt bé. La neteja. Jo li diré que la neteja, el pressupost d'aquest any, i sense haver estat molt estrictes, li dic la veritat, es redueix en un quasi un 4% el pressupost que hi havia. També és veritat que potser fa uns anys no es netejava el frontón, no es netejava la piscina, no es netejava moltes coses que ara s'han de netejar, no es fa un servei de neteja que ara és més necessari. A la proposta es manté de renegociar el contracte, perquè aquest contracte crec que ja estava vençut, i si no, ara ens ho diran els responsables, i per tant la proposta és renegociar-lo, i esperem que renegociar-lo a la baixa. L'altre dia llegia que des de la Federació d'Empreses de Neteja, no sé què, no sé quan, estan demanant que s'estableixin uns mínims per la Generalitat, per llei, estableixi uns mínims perquè no pugui, per evitar l'intrusisme en aquest tipus de serveis, de gent que oferta molt barat i que després no és capaç de complir aquest manteniment. Per tant, esperem que aquest contracte, que s'ha anat prorrogant any a any i que s'ha anat fent d'aquella manera, doncs es pugui fer. Les despeses dels tècnics municipals, estem d'acord que són cares, però és que és el que ens cobren. Vull dir, és el que facturen per les hores que venen aquí dos cops per setmana. Ja ha previst algun dia treure aquesta plaça i això també segurament comportarà una certa beligerància per les persones que ara tenen el seu lloc de treball, o sigui, que venen aquí com a personal extern, però hi treballarem. Reduir la despesa, ojalà ja ens agradaria. Aquesta és una de les partides que hi tenim una mica la banya ficada, però que no aconseguim sortir-nos. Les obres, jo només he dit que les obres serien el 2016. Aquí ningú, no sé si vostès ho han interpretat com una penjada de medalla, alguna cosa, no, perquè evidentment les obres estan pressupostades i les obres que s'hauran d'incorporar, que no s'han fet en el pressupost del 2015 i s'hauran d'incorporar el 2016, una cosa o comido por lo servido, com diuen els espanyols. I pel que fa al pressupost, jo li diré que no fa pas massa, jo vaig estar en unes jornades de formació sobre el pressupost municipal, hi havia un company seu, l'alcalde de Sant Climent, del Llobregat, que deia que un pressupost es considera equilibrat quan els impostos directes serveixen per pagar el capítol 1. Nosaltres estem molt per sobre, però molt, perquè són 1 milió no sé quants contra 692.000. O sigui que estem molt per sobre d'aquesta xifra. Algú més capacitat que vostè, almenys que jo, no sé què vostè, però que algú més capacitat que jo va fer aquest comentari amb una gestió de la Diputació. Per tant, com que no era del meu color polític, doncs jo me'l crec en la mesura de les possibilitats. I res més, agrair el seu vot, la seva abstenció, vull dir, jo per mi és un pas endavant i li agraeixo de veritat i continuar treballant i continuar col·laborant i a l'inici finalment aconseguim un dia quadrar un calendari i fer-ho bé. Per què es fa el ple ara? Doncs entenem que no hi ha cap necessitat quan ja s'havia parlat, quan les propostes estaven presentades i quan la declaració d'intencions estava més que clara, perquè això, al final, un pressupost és una declaració d'intencions amb una part de 70.000 euros sobre 2 milions, estem parlant que és una declaració d'un 10, un 12 o un 15%, és la nostra declaració d'intencions. L'altre són serveis que s'han de mantenir, que s'ha de mantenir, que s'ha de continuar, que s'ha d'incorporar una persona perquè hi hagi una hora més a l'escola Bressol, que s'han d'incorporar... Ah, el tema de... potser el secretari corregirà, però jo crec que no es pot crear una plaça de funcionari per promoció interna i que les persones que estiguin aquí puguin optar. Crec que s'han de presentar un examen com qualsevol altre.
Ojalà es pogués fer així perquè segurament. Per què es crea una plaça de funcionari? Senzillament perquè aquí l'Ajuntament només tenim un funcionari, és el senyor secretari. I és necessari que hi hagi una altra persona que tingui aquesta tasca. Es podria crear una tasca d'administratiu, però s'ha considerat que si es crea d'auxiliar administratiu, que és la que tenim ara mateix vacant, doncs serà més efectiu i més barat també per l'Ajuntament, perquè un auxiliar administratiu evidentment cobra menys que un administratiu i fins i tot que un subalter. Vull dir que aquestes queixes les estem tenint també de part del personal i esperem també poder-ho solucionar. La neteja, intentarem solucionar. La deixalleria, intentarem solucionar. El manteniment de les zones verdes, intentarem solucionar. Les hores extres, estem treballant per solucionar-ho, tant amb la negociació del conveni col·lectiu amb els treballadors on es pugui reduir, com estudiar altres mesures com podrien ser la neteja per part d'empreses externes de la festa major, perquè les hores, que majoritàriament les hores de festa major són en neteja dels carrers un cop ha passat el correfoc i un cop s'han fet les activitats, això es pugui subcontractar, ampliarem el capítol 8, el capítol 2, vull dir, però es podrà fer, vull dir que hi ha maneres imaginatives de poder reduir, perquè és també un compromís que també m'ha cridit i que vostè no ha comentat, però que sí que en altres reunions ha comentat, de la reducció de les hores extres que actualment, o que l'any passat ens van fer una targeteta groga per part de Secretaria d'Intervenció. I no sé si se m'ha deixat alguna cosa més, us agrairé que m'ho comenteu. Bé, moltes gràcies. Té la paraula el senyor Pedro Juan. Sí, em permet respondre ara, perquè si no ens anirem molt i tallarem el fil si et sembla bé. Jordi, em sorprèn que diguis que les franges van costar 25.000 euros. Has fet referència a l'exercici 2015, et recomanaré que et miris el 2014 i veuràs que el total de les franges ha costat uns 150.000 euros, subvencionat entre la Diputació, l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya. Estic parlant dels costos per l'Ajuntament. Els costos pressupostats per l'Ajuntament, perquè aquí tu presentes un paper Jordi, de 70.000 euros. 2014, no 15. Mira que el 14 perquè has parlat del 15. Crec no, jo he parlat que el 15 tenia una partida de zero. No he parlat de les noves que es van fer. Té parlat que l'Ajuntament va posar 25.000 euros. Mira-ho bé perquè crec que recordar que l'Ajuntament va posar el 40% dels 150, que no són 25. Mira-ho bé. A més, aquests projectes els veu aprovar el president del govern, els membres del govern. Ara no em digueu que no coneixeu o desconeixíeu o que per part del regidor sortint s'ha amagat qualsevol tipus d'informació. Tots els nous regidors que porten les àrees que portava jo m'han demanat només un cop informació sobre temes que portava jo. I els he donat... 2 de febrer de 2011. Ha passat un regidor també d'Ambient abans. Aquests expedients estan a l'urbanisme i és un tema que hi ha un expedient que té la Marina, suposo, com el tenia abans, i són temes que han anat a Junta de Govern i són temes que els senyors regidors haurien de conèixer. Vull dir, jo els he donat això perquè em sembla que no tenen idea de com s'han de fer unes franges. Els plànols de les franges, com bé diu, es van fer 2005-2007 quan jo no era regidor. És una formació que estem donant aquí i no estaria més veure quina informació tenim. L'altre dia us vaig comentar del pla director de l'aigua. Tampoc sabien que hi havia el pla director de l'aigua i no és un tema que portés directament. Vull dir, hi ha uns documents allà i uns projectes fets anteriors i el tema de Focalitza també, que sí que el coneixes perquè quan vas entrar fa 4 anys el vas acabar de treballar tu. No sé si el nou regidor de turisme sap que ja ha explicat tots els potencials que té el municipi. Llavors, veiem que es vol projectar un avenc que no hi ha projecte, perquè hem vingut a veure l'expedient i no hi ha expedient, ja... Focalitza va fer informes del comerç. Però si mires la diagnosi del municipi, hi ha un tot de realitzells que donava idees de potenciació del municipi a tots els nivells. El projecte de la Rigal és una fotocòpia que en temps del Pere Pi va portar el senyor Cabezas, que és un topogràfic, que és l'esquema aquest directament. I ha estat aquí anys i anys i ningú li ha fet cas perquè no s'ha fet un estudi previ. I ara inclou en el pressupost una partida d'un projecte turístic i el que els vam dir és no puntualitzin tant, posin inversió en projectes turístics. I aquí hi caurà el canvi ral. El canvi ral suposo que no coneixen. Un projecte de Diputació... Estic parlant amb la Diputació de Governament General. Jo simplement agradezco una cosa, Jaume, quiero decir, gracias por tu conocimiento, yo agradezco realmente que tengamos que seguir los demás, no que tengamos que ir detrás tuya a preguntarte dónde están las cosas, es que lo agradezco, la verdad que lo agradezco, y ya está. Yo tengo los correos, no hay copia, pero a veces yo no entro en ese debate si hay tal. El problema que tenemos es ese ordenamiento soberbio que tenemos de las cosas, de decir, las cosas están ahí, no están aquí, porque tú preguntas y aquí no te parece. Pero es igual, yo te lo agradezco, yo te agradezco realmente. Quiero decir, a partir de ahora, te voy a decir, puedes mirar el acta de reunión con Diputación para el tema de las placas perimetrales y todo esto, están colgados en Gestiona. Yo garantizo, vosotros podéis entrar en Gestiona, tenéis acceso
y dentro de la ley también, como regidores, tenéis acceso a toda la documentación que se está volcando y no está desperdigada en carpetas, está en un ente electrónico y la tenéis aquí a vuestro alcance. Yo único que te digo que yo, por ejemplo, he hecho, pero claro, es mi carácter, a lo mejor tú estás acostumbrado a que te vayan detrás. No. Yo entiendo que cuando hay un traspaso es el regidor saliente que se reúne con el entrante y tal. A ti te puede ser que en aquella circunstancia fuera verano, el correo no te funcionaba. Yo entiendo que sea el entrante el que tiende al saliente para hacer el paso. No, sí, yo estaba hablando contigo y entiendo siempre quién ha de ser el que hay detrás de la información. Sí, pues entiendo. Y yo también estoy contigo. Vale, pues entonces. Aparte de que lo único que te digo es que toda la información, lo digo a la oposición y lo digo a mí, porque el gobierno lo sabe, toda la información de todas las actas, de todas las reuniones que hay con técnico de diputación, con técnico de SOREA, los presupuestos y todo, está colgado, gestiona y es público. O sea, todos los trabajadores del ayuntamiento lo pueden consultar, los regidores lo pueden consultar y ya está. Y para que no nos ocurra eso de que hay que preguntar a la Marina, la carpeta está allí, es verdad. Yo lo reconozco que mejor no te preguntar, ¿vale? Pues, ¿vale? Perfecto. Pero claro, yo también he recibido correos de técnico de diputación diciendo, el Jaume, el regidor anterior te ha pasado documentación de esto. Y se te queda cara de. Vale, es una pregunta. ¿Estará en el expediente? ¿Y dónde está el expediente? Pues físicamente, el señor secretario le puede decir que todo trámite administrativo de ayuntamiento vale. Tiene que tener un expediente físico. Vale, pues perfecto. Yo lo único que digo es que en esta etapa actual, en la actual, todo tiene un expediente y todo está electrónicamente guardado. ¿Vale? O sea, por lo tanto, quiero decir, toda esta documentación que hay, esta documentación que me ha presentado ahora, del 2011, o esta guía que está sacada de Diputación y todo esto, que es la que se está trabajando con el técnico de Diputación, está aquí. Está ahí. De todos los que vayamos haciendo. La pregunta es, ¿per què ens diuen que amb 5.000 euros n'hi haurà prou per fer un manteniment que la pròpia Diputació no gustarà ser? És una declaració d'intenciones, evidentment estem treballant i és una declaració d'intenciones. La proposta que fem nosaltres és dotin realment les que saben concretes que volen fer i que saben el que costen i les altres deixem-les ser. Jo no entro en el tema econòmico, no vull discutir esto. Jo l'únic que te digo que hay un treball por parte de la regidoria, que tú nos dices que no, perfecto, yo te lo puedo entender. Es cierto. No hay ningún trabajo por parte vuestra, que es problema. Nosotros seguimos trabajando en esto y lo que hay es una declaración de intenciones de dónde queremos ir y qué queremos hacer. Y estamos dotando cada caja de lo que consideramos. La forma de trabajar de un ayuntamiento como este, con los románicos y tal, es esa la forma. O sea, nosotros lo que no podemos es hipotecar 150.000 euros de un presupuesto por una cosa que es 70.000. 150.000 de 70.000. ¿Vale? Quiero decir, es lo que hay. Vam plantejar les taxes, si s'havien previst de taxes o que altres formes de finançament. Ens va dir, quan sigui el pressupost ho plantejarem, no hem plantejat res aquest tema. Vull dir, el que tornarà a faltar és aquest, no? Tira la clau endavant. Hem expressat la nostra voluntat de que les taxes no s'incrementin. Si hi ha alguns municipals que proposen l'increment de les taxes als veïns per fer més coses... Igual s'han de crear de noves, però bé, és un tema que com que no hi ha hagut aquest debat no el tindrem ara. Jordi, referent al tema de SOREA, hi ha, pel que tinc entès, uns ingressos reconeguts a data 31 de 2014 o 2015, que són aquests 13.000 euros, dius tu. Aquest ingrés ja està reconegut en pressupostos anteriors. Aquest import va romanent. Tu ara tens una despesa d'una obra que vols fer, que val 13.000 euros. No em diguis que d'aquests 13 em poses 6 perquè en resta 7 dels altres 13. No. T'estiria que poso 6.000 euros per fer aquesta obra, i que quan incorporaré el romanent, incorporaré la resta, incorporaré 13.000 i llavors aquesta partida tindrà 20.000, que serà la inversió que farem. Ho entens? Perquè és la tercera vegada. No, no, llavors el que estic dient és que podíem haver dotat les partides que podem executar ja totalment i deixar les altres amb 10 i no posar 5 aquí, 6 allà, 7 allà, 8 allà i haver d'esperar una modificació per poder fer alguna. Ja, però és que ara millor hi ha altres coses que són més prioritàries. Prioritzem i no dispersem. No, però és que si posem 150 en franges perimetrals i posem 20 o 25 en SOREA, i anem per 170. I tenim 70. És que els altres 100 els hem de dibuixar. Clar, podem fer incrementar partides. De dir, mira, en lloc de recaudar 200, recaudarem 300. Que també s'ha sentit en alguna reunió per aquí, no amb aquests imposts, però amb alguns. Bueno, incrementem i si després no s'arriba ja modificarem. No. O sigui, s'ha començat al revés. Vull dir, moltes vegades els pressupostos s'han fet des del pressupost de despesa i després s'ha buscat el pressupost d'ingrés. No. Aquí s'ha fet al revés. Primer, s'ha fet una anàlisi exhaustiu del pressupost d'ingressos amb la comparativa dels últims anys i adaptar-lo. I amb el que hem tingut d'ingressos, que és el que sabem que entrarà, gastarem. Per què? Perquè llavors el romanent segurament serà molt inferior. D'acord? El romanent de sobrat serà molt inferior, perquè el que haurem recordat serà el que haurem destinat. Posar una partida de seguretat social
de 170.000 euros, quan jo sé positivament que arribarem al 140, 145, 150, però no estarem al 170 o al 190.000 que tenien el 2014, doncs és dir, Guardioleta, ja ho hem parlat alguna altra vegada, no. No. Ingressos, despesa, pressupost realista, pressupost equilibrat. No fem volar coloms dient que ingressarem tant quan després no ingressarem, totalment perquè llavors es queden les despeses, les inversions sense fer. Ah, com que tampoc teníem previst de fer-les, perquè era un brindis al sol, no. Les que s'han fet aquí, que s'han donat en 10 euros, són les que estan en estudi. Les que es creu que es podran fer, s'han pressupostat amb els 71.265 euros, que és l'únic que hi ha. És l'únic que hi ha, ja està. El que entenem que era més pràctic és dotar la prioritat d'1 totalment per poder-la fer. Perquè si dispersem la dotació, el que fem és que hem d'esperar una modificació crèdit per executar-la qualsevol. Ja, però si fas una prioritat, segurament no contentarà tothom. No contentarà tothom. Doncs al final estem aquí per dir que sí, que és més prioritari per a nostres veïns. Perquè ara què hem fet? Hem despersificat els ingressos i no podem executar res sense modificar-ho. Què vol dir? Modificació de crèdit, publicació de la modificació, anar pel ple i una obra que podies començar el mes que ve, l'hauràs de començar el mes de setembre. Subvenció. Depenem de les subvencions de les entitats supramunicipals. Ho hem dit ben clarament, en diverses vegades... Entenc que el que estic plantejant s'entén. Sí, ho entenc perfectament. Tu explicaràs que les tres cops i jo quatre i... No, jo entenc perfectament. El que demanava és que es prioritzés, es dotés totalment les més prioritàries i llavors anéssim rebaixant. S'ha fet una dispersió i això ens obligarà a modificar-ho tot un altre cop abans de fer qualsevol cosa. Senyor Pedro Juan, ja per al·lusions acabo. Ha dit que tot té el seu expedient. A la venda del Garrigal ningú no s'ha pogut dir on t'has tret l'expedient. No, però bueno, no, no, Yo entiendo ese postureo, yo entiendo el postureo político que todo, perfecto. Y además, a mí me agrada que eso lo tengáis cada dos meses. Que además estoy encantadísimo. No coincidir, no coincidir, no lo con esto. Pero yo no yo tengo en Catedral, no es de la regiduría, de mis regidurías, por lo tanto, no me provoques. No, no me provoques. No me provoques. Yo no lo entiendo. Pues habla entonces de tus años y de todas. Bé, moltes gràcies. Jo, si em permet a l'alcalde, fer un comentari últim. Per aclarir, no parlàvem, quan parlava de la plusvàlua que està recollida per aquest import i té una exempció, parlava de plusvàlua, no parlava dels 8.000 euros que és per temes d'urbanisme, per temes de taxa urbanística. El que és plusvàlua... Els 8.000 euros són de plusvàlua. A veure... Impost sobre increment de terrenys de naturalesa urbana, 130.000 euros. Això no és possible, Jordi, però és igual, ja sabem. Però bueno, almenys, quan parlem de les coses, escolteu-nos, escolteu-nos. És un altre tema, tu em parlaves d'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. A veure, entenc que això porta una partida de 8.500 euros perquè ara mateix no s'estan fent obres. Per tant, aquesta és molt prudent. Ara l'altra és disparatada, totalment disparatada. Bé, i quan parlem de restes de poda i tot això, a veure, nosaltres entenem que si algun professional d'Olesa ha fet aquesta feina, benvingut a seguir, però també és una manera de crear riquesa econòmica. Però també és veritat que si hi ha una dotació important, com comença a tenir l'Ajuntament d'Olesa, de gent que treballarà aquí a l'Ajuntament, i a més d'aquestes que el Consell Comarcal aportarà, doncs que ho facin realment a través d'aquestes persones, sinó també no a través d'una externalització. Si parlem de les obres, no era cap medalla, eren unes obres que estaven pendents de l'any 2007. La realitat és aquesta, no l'hem de donar voltes i no era posant una medalla, perquè a veure, no hi ha medalles per tothom. De ben segur que no hi ha. No, jo no he dit que fos una medalla per vostè, jo he dit que l'equip de govern no pretenia posar-se una cosa que no era seva. Que si vostè ha donat la impressió, com si nosaltres diguéssim que les obres, com si... Bueno, clar, és que... No, que no hi ha hagut cap interès amb això. S'agraeix que no siguessin, teníem que era que nosaltres teníem... Que el nostre interès no ha estat en posar això per dir aquí, perquè entenem que són d'equips de govern anteriors, evidentment, per això li dic, precisament. I per acabar, si aquest senyor de Sant Climent li ha dit això, he de dir que els companys de Convergència a vegades també s'equivoquen. No és veritat. I no ha de ser així. I això és un principi. Està publicat. Però bueno, ja això. Després, però quan tu dius, bueno, nos vemos cada dos meses. Bueno, no sé per part teva. Això nosaltres venim quan hem de venir. A veure,
i no podem venir més vegades perquè no tenim espai físic per treballar i per venir aquí per fer un cafè, la veritat és que no, perquè tenim algunes altres simpatitzants amb què fer aquest cafè, saps? Ara, quan s'ha fet aquesta modificació, i això que també està sobre la taula i que ho valorem també molt positivament, quan faci aquesta modificació tinguem la nostra oficina per poder treballar i poder rebre els veïns i donar-li totes les explicacions que cal des de l'oposició, que també som ajuntament, doncs bueno, ja ens tindràs aquí una mica i t'avorriràs de la nostra presència. I després, per tancar aquest tema i aquest dualitat entre tots dos, en el estar o no estar, estar, a veure, jo sí que no puc entrar en aquest debat, però he de dir una cosa ben clara. Sempre es diu que treballeu d'una manera transversal. Si treballeu d'una manera transversal, no cal que l'expedient ho tingui el senyor Cuscó, el regidor Vico o un altre regidor. Tots teniu que tenir la informació, perquè tota aquesta informació, d'alguna manera, passa per les juntes de govern, se comenta entre companys, que formeu tots part del mateix equip, i per tant, a veure, que això no ho trobo, que això no ha estat, que això que no hem parlat, que no, jo no puc entrar en això perquè no ho puc entendre. No ho puc entendre. Treballeu d'una manera transversal, sí o no? Perquè si treballeu d'una manera transversal, si jo faig una pregunta a aquest regidor de la teva regidoria, m'ha de saber contestar, encara que no sigui d'una manera tècnica, perquè això és treballar de manera transversal. Bueno, jo puc treballar d'una manera transversal i que es comentin tots els temes i no saber que hi ha un informe de l'any 2011, a febrer del 2011, perquè d'informe no estèric, jo desconec moltíssimes coses, vull dir, és més, dintre de les meves regidories hi ha moltíssimes coses que desconec. Per què? Doncs perquè a poc les vaig aprenent. I no passa res, vull dir, jo porto 6 mesos aquí fent de regidor en aquesta àrea i després vaig estar 4 anys fent una altra. I al final dels 4 anys havia entès algunes coses, algunes altres no, eh? Hi havia moltes coses de les meves regidories que no vaig estar capaç d'entendre ni per incapacitat meva, ho reconec. Però vull dir, jo estic aprenent, jo vinc aquí a fer-me llest. Vull dir, és així. Vull dir, amb els problemes que em trobo, el senyor Jaume planteja un repte i jo intento solucionar-lo. Em fa una pregunta, li soluciono. És igual que l'altre dia, quan es va preguntar allò de les assegurances, doncs es va poder resoldre. Vull dir, clar, és estrany que es demani inconcrecions en partides, que es posi en termes generals, quan després resulta que posem una partida general i ens diuen que és que no diu que posa assegurances d'incendis o de si algú li cau un arbre al cap. Vull dir, és el doble llenguatge que sempre anem a dir, no, és que aquí i allà, i aquí i allà, i quan ho fas blanc perquè vull negre, i quan ho vull negre perquè ho fas blanc. Vale, ho entenem. A mi costa un llenguatge, jo no tindré dos. Sí, no estic parlant de vostè, no estic parlant de vostè. Vostè és un altre debat, d'acord? Amb les xifres, a vegades una es valora d'una manera, les altres de l'altra. El paper ho aguanta tot, ja està. Vull dir, però és així, transversalment jo no sé quin és el contracte i quan es paga ara, quan cobra el monitor de Capoeira. Li dic la veritat, jo no ho sé. Si això és no treballar transversalment, jo entenc que no. El que sí que sé és que l'escola esportiva està funcionant, que està treballant, que el regidor manté uns contactes amb els pares periòdics, etcètera, etcètera. Això sí que ho sé, però saber quan cobra el de Capoeira ja li dic jo que no. I si hi havia un informe aquí de les altres periòdiques... Això ho porta el meu marit, això ho porta la meva dona. Doncs sí. L'important és arribar a final de mes. Tothom ha de saber quina feina s'està fent des de l'Ajuntament, des de qualsevol punt de l'Ajuntament. Sí. I fins i tot diria que l'oposició també ho hauria de saber. Gràcies. Ya le dije, quiero decir, toda la carrera, evidentemente se sabe, quiero decir, tanto el Jordi como el Jesús y tal, saben que estamos trabajando en el tema, de, por ejemplo, de la limpieza, del control de la lentecha y de todo esto. Pero claro, yo el otro día mantuvimos una reunión con el representante de la empresa y con el representante de Pasé para revisiones, para el control. Claro, yo no le voy a decir al Jordi, pues mira, tú una... Él sabe en genérico, o sea, transversalmente lo sabe. Esto es una cosa. Dicho esto, la otra es... Esa falta, esos expedientes, esa documentación, hay reuniones que tú mantienes con Diputación para temas, pues, no sé, por ejemplo, la aportación que hace la Diputación para el tema de los caminos de Ulesa, tal. Pues ese acta, que es un acta que se hace, se coge y se cuelga y gestiona. Y está en el área de medio ambiente y cualquier regidor y cualquier técnico, el trabajador tiene acceso a esto. Evidentemente hace años no se hacía, pero a lo mejor no se hacía por falta de voluntad, sino se hacía porque no teníamos medios técnicos, porque no teníamos el sistema. Ahora se hace actualmente. Bueno, se hace un papel. Jaume, tú sabes positivamente igual que yo, que cuando hemos estado, muchas veces había expedientes que los buscabas. Sí, pero que en teoría. Es igual, yo de todas maneras quiero decir, antes de entrar en salir, pues perfecto. Pero yo, por mi forma de ser, y a lo mejor estoy equivocado y seguiré así, el que está trabajando un área, cuando tú te vas de vacaciones o cuando tú te vas, es el que tienes que explicar al que entra cómo están las cosas.
no esperar que el cliente te pregunte todo, porque algo se le olvidará. El que sabe tendrá que decir, quedamos en Valles para hacer un café. Buscaré el correo donde lo solicité esto y ya está. Y buscaré la respuesta porque te la di, ¿eh? Sí, sí, que estaba de vacaciones. Sí, estaba de vacaciones, sí, no. Busquemos el correo. No, es lo que he rebut y que he respost en un tema d'aquests. És igual, si és molt fàcil venir, ja te digo, ara, evidentemente, desde mi ignorancia, pues ahora tendré que, esto, quiero decir, le diré al señor de Diputación, que allí, le diré, mira, no, ya tengo información, esto que estamos hablando tú y yo, ya me lo ha pasado el regidor en un pleno, igual, con fe pública, no problema, pero mira, esto que estamos trabajando, ya tengo lo que tú me has dado y lo que me ha dado el señor de Roma. Bueno, eso es un estrés. La guía de cuando no hacemos. Eso es un sitio burro para mí. No, el burro sigue ahí. De la obra que se hizo ahí. Yo no sé si ahora la que tendrás que hacer nueva. Pues, pero hace 20 minutos me has dicho todo lo que hay que hacer y ahora no me digas que no, ahora no sé lo que no sabes. Porque hostia, la ley es la misma. Pero ahora me acabas de decir que a lo mejor no es todo lo que hay que hacer. Pues entonces hace 5 minutos me estabas diciendo todo lo que tenía que hacer. Ahora, mira a ver lo que te dice el pájaro este primero. Bé, moltes gràcies per aquest debat tan enriquidor. Jo en principi tinc que agrair-li a l'alcalde del mandat anterior que està aquí sentat, que vam quedar un parell de dies, i vam fer, jo crec, un traspàs ordenat i correcte. El senyor alcalde sortint em va donar tot un seguit de carpetes, em va donar un seguit d'explicacions. Si vostè creu que s'ha oblidat d'alguna cosa o creu que jo hauria de saber alguna cosa que no sé, li agrairia que m'ho digués pel bé del poble, no pel meu, ni perquè els plens siguin més tranquils, ni perquè les coses funcionin de forma més fluida. Jo no sóc infal·lible, jo m'equivocaré 40.000 vegades i estic com a Jordi, intentant aprendre coses, acabarà aquest mandat i no en sabré ni la meitat, i la cagaré moltes vegades, però jo no em sento humiliat, com deia l'altre dia el Miguel Iceta, que va estar aquí dient una xerrada, que va dir jo per l'oferta aquesta que ha fet el Podemos, jo no m'he sentit humiliat, m'he sentit preocupat, m'he sentit no seria, però humiliat no, jo tampoc, sincerament. El que a vegades tinc la impressió que allò que la informació flueixi d'una forma rica i tranquil·la i productiva, tinc la impressió que a vegades pot ser que algú digui això ho aprofitarem al ple perquè així ens serveix una evidència. És una sensació personal, eh? És una sensació personal. Jo dic, bon, nosaltres quedarem a la vida i les vegades que hem de quedar, jo humiliat no em sentiré, igual que el Miguel Iceta, però jo crec que per allò del poble estaria bé que les converses que tenim entre tots, la informació que sabem que hi ha i tot el que sabem que hi ha dalt, doncs vagi sortint i vagi fluint d'una forma natural. Jo crec també, a vegades una mica alternada de la intervenció de Convergència Democràtica, quan parla el grup d'opinió de les abones, jo crec que pensa, o almenys intenta plantar davant dels altres, que no fem res bé. Res. Que tot està cagat i pixat, perquè no dieu ni una sola paraula positiva de res. Mai. I jo penso que això tampoc és així. Mai estàs al got mig ple. Mai. Sempre, pom, almenys a Valentina i toma, s'ha vist un terrenà, ha hagut una voluntat de tots els grups polítics, etcètera, potser és una sensació personal i potser estic equivocat. I l'última cosa que volia dir, Jaume, i això també t'ho he dit una altra vegada, no hi ha cap expedient de l'Ajuntament de la Venda Engarrical, no n'hi ha cap, tinc clar que t'ho puc dir, no n'hi ha cap. I cada vegada m'atreus això que he anat a buscar, he anat a consultar i ningú ens ha dit, ningú ens ha pogut, és que jo no sé com t'ho tinc a dir. És una declaració d'intenció, és una cosa que està mig embastada i mig parlada i no hi ha entrat al registre res. És que si nosaltres l'any que ve volem comprar un autobús, o d'aquí 3 mesos volem comprar un autobús, no té per què haver un expedient a l'Ajuntament que aquí 3 mesos volem comprar un autobús. És que no n'hi ha. I més clar no puc ser. Ja sé que a tu t'agradaria que és una cosa com a Pere Pi, que ha entrat fa molts anys, que no sé què, que no sé quantos. Bueno, doncs ara potser ens ho hem agafat més en sèrio i hem dit, bueno, anem a veure si és possible, perquè ens interessa donar un impuls de l'àrea de turisme al municipi i anem a veure si és possible, que potser serà possible, potser no, per el que dius tu, perquè no ens posem d'acord amb la propietat i per l'impacte ambiental, doncs no ho farem, per això només 10 euros, perquè potser que ho fem i potser que no, però no vagis més a demanar-lo i clarament, i ara almenys ens gravaran, perquè no n'hi ha cap d'esclarir. Jo, per al·lusions directes, jo el que crec és que no ens escolta. No ens escolta. He començat la meva intervenció valorant positivament que el regidor d'Hisenda hagi intentat tenir en compte les nostres intervencions.
he tornat a dir que per part del president Ramos hi ha la voluntat d'arribar al màxim consens. No ens escolten. Està dient que mai veiem el vot mig ple i a la nostra intervenció de fa mitja hora, perquè ja portem potser mitja hora de aquest tema, en dos cops o més, en dos cops, hem agraït la voluntat de l'equip de govern. La veritat és que no ens escolten. I ara ja m'he perdut, que no sé què anava a dir. El tema de la venda de Rigalt, potser no cal que tingués pendent, o potser no caldria tampoc que tingués partida pressupostària, que és la queixa que tenim. D'una cosa que ni tan sols mereix tenir expedient que tingui partida pressupostària. És una mica contradictori. I en quant al tema de la informació, els arguments aquests, que aquestes partides eren insuficients per les plantes, els hem vingut dient a totes i cada una de les trobades que hem tingut pels pressupostos. No hem esperat una informació aquí dient ara anem al ple i fotre'ls i l'estat. No és veritat, perquè ho hem anat reiterant a les diferents d'això, que aquestes partides amb 5.000 euros eren insuficients quan les plantes havien tingut un cost i tal. Vam venir l'altre dia i vam demanar els expedients per portar-los, doncs perquè entenem que si en una reunió per preparar els pressupostos estem donant unes dades i estem dient que és insuficient, que s'ho miraran. Ara, si no ens escolten, doncs clar. Doncs, deu ser que amb aquestes amb característiques que em fan ser, que em fan no ser infal·lible, deu ser que no escolten. Doncs sí. Segurament deu ser això. Només una puntualització sobre el projecte de Garrigal. Tot i que és un projecte més encara des de l'àrea de turisme, doncs com... Tot i que no tots sabem tot el que s'està fent, però sí que algunes coses doncs, estem a l'hora. Està dintre del pressupost, perquè ara mateix hi ha personal de l'Ajuntament que està treballant en l'elaboració d'un projecte. Aquest projecte, havent del Garrigal, encara no hi haurà expedient fet perquè el projecte no està fet. És a dir, s'està treballant en una memòria, en una valoració pressupostària de què costaria això. Aquesta valoració pressupostària, en principi, en pocs mesos, i en pocs mesos vol dir en dos o tres mesos, ha d'estar feta. Si aquesta valoració pressupostària, a la qual sortirà la ruta que s'ha d'estar aquí per dur a terme aquest projecte, que aquesta ruta vol dir anar a parlar amb el propietari, anar a demanar medi ambient els permisos corresponents, fer un projecte d'accessibilitat, fer un projecte d'estacionaments o de no sé què, fer un projecte d'instal·lació d'aigua, llum, etcètera, etcètera. Tota una sèrie de coses que s'hauran de fer, això en dos o tres mesos anem a la ruta. I aleshores, potser des del primer dia s'haurà de començar a dir, doncs anem, ara hem de treure un concurs per tal de contractar això. Per tant, crec que és correcte tenir la partida pressupostària perquè en funció de l'evolució d'aquest projecte, doncs potser aquest 2016 ho podem començar. Que potser l'elaboració del projecte definitiu no estarà feta fins al 2017 o 18 o 19, doncs potser, perquè els projectes, quan tracten de medi ambient, doncs per sort tenim una legislació bastant estricta i bastant rigorosa en la preservació del medi ambient i no es poden fer animalades de qualsevol manera. Per tant, és probable que l'obra d'adequació de l'avenç, l'obra d'adequació de l'avenç potser no estigui feta fins al 2017 o 18. Però l'obra, o sigui, els projectes i els procediments que s'han de fer, potser sí que en el 2017 han de començar a fer. Per tant, és aquest 10 euros, és dir, oi, si durant aquest 2017 hem de començar, entre tots considerem que és un projecte interessant, quan veiem la memòria, quan veiem això, doncs podem començar, però és simplement això. Jo crec que, no sé per què li està, o sigui, pots dir que no t'agrada el projecte, no, el projecte no pot dir que no t'agrada perquè no saps de què va. L'únic que saps és que hi ha una cova que podem adequar-nos. Sí que és cert perquè aquest senyor d'aquest projecte ha anat passant cada legislatura venent el mateix projecte. Sí, ja ho sé, però... I aleshores la pregunta que em faig i que li faig al senyor secretari és si hi ha un acord d'encarregar unes tasques de treball amb uns operaris de l'Ajuntament, no sé qui és i d'això, si això no ha de tenir un expedient. Hi ha un encàrrec d'algun òrgan de govern, que no sabem quin és, que ha encarregat unes tasques a uns treballadors per desenvolupar uns projectes. Això tindria que tenir un expedient administratiu com a mínim. Mira, jo t'ho vull dir una cosa, el mandat anterior és com si ho estigués veient. En tots els pressupostos que vam fer amb tu, hi havia un munt de partides en 10 euros o que n'hi posis. I com si ara sentís la Valentina. No, és que vostès han planificat mi, no sé què... La diferència és que en teníem moltes amb 10, però les que vam prioritzar estaven dotades totalment. I aquest cop no s'ho veia. I les que no vam prioritzar perquè no sabíem si les podríem fer, perquè no sé què, igual que l'havien d'enderricar. Molt bé, passarem a votació, sisplau, vots a favor de l'aprovació del pressupost. Vots en contra, abstenció. Queda aprovat el pressupost per 5 vots a favor, 2 en contra i 1 abstenció. Senyor secretari, pot...